Com esteu? Bé? M'alegre de lo més. Com esteu? Bé? M'alegre de lo més. Bon dia, Chimo, ¿qué estás haciendo? ¿Qué pasa, Salva? Pues mirante. Pues estoy aquí ensayando, que hoy almorzamos con Óscar Tramoyeres, ¿Tú sabes quién es Óscar Tramoyeres? el de los monólogos. ¿Sí, hombre? Óscar Tramoyeres no venía que uno, ¿eh? Pero es que quería hacer yo algo... yo qué sé. ¡Vamos a morrar! Va, pues nos vamos a almorzar, va. Hola Chimotubers, estamos en la localidad valenciana del Puig, en el bar El Cantó, un restaurante conocido por sus almuerzos y menús y donde dicen que preparan los mejores chipirones del mundo. ¿Será verdad que en El Cantó preparan los mejores chipirones del mundo? ¿Tendrán bastantes chipirones para saciar el hambre de Salva? Acompañadme y lo vemos. Bueno Chimotubers, estamos ya aquí en el bar El Cantó, estamos aquí con nuestro amigo Salva y con nuestro invitado especial, Óscar Tramoyeres. Bon dia a tot el món. Bueno Óscar, ¿cómo estás? Jo de categoria, què t'anava a dir? A veure, això és el Puig. Me sabria mal que tu estigueres ahí parlant en castellà, saps? I la gent així dient, què dice? Què dice? Què diu? Y que se piensen que tú eres Óscar, que eres un Claro, altre, ¿no? clar, jo te vaig a... En valencià, bueno, com tu vulguis, va, jo te vaig Óscar, a... anem a passar-nos al valencià, que jo també estic més Clar, còmode. és que se te veu, és que se te veu que estàs patint, hòstia. Bueno, pues Chimotuber, avui el vídeo en valencià perquè està Óscar Tramoyeres. Bueno, Óscar, saluda a Chimotuber. Hola, Chimotubers, com esteu? Yeah! Bueno, Salva, què t'has demanat avui per esmorzar? Chipirons. Chipirón, ¿no? El bocadillo de la casa, ¿no? Bueno, sí, el bocadillo de la casa. A veure com estan. I tu, Óscar? Jo xipirons també, home, és que és el millor que fan així. I heteroles, així pel picoteo, i lo que traga el talo, a mi me da igual. Jo li he dit, fes lo que te dona la gana, i ell va traguent. Bueno, Óscar, això de la lleterola, tu saps el que és? O li preguntem a Tano que m'ho ho Ah, jo sé lo que... Això perdona. Explica-m'ho, va. A mi, jo de menjar lo que vull. Mira, això és la part grassa que té o alrededor del cor, ¿vale? La ternera, o el cordero també pot ser, no? O una part que té així en el coll, ¿vale? Que també és així com grasseta i tal, però té un sabor, són 4 llets. Així, saps? Hòstia, és que me fa la boca olla, mira. Anem a provar. Mira. Això està espectacular. Té un sabor, una sucadeta de pa, saps el que te vull dir? Un ou, que se li ha caigut un ou. Bé, Chimotuber, ja tenim així els bocates, el whisky bocates, són xicotets, Óscar? Una punteta. Una punteta. La punteta del Tramoyeres, que vull que se la mengi. Tu què t'has demanat, Óscar? A veure, Los chipirons, mira. Mira, chipirons. ¿Veus ahí o no? Ya le pegaré una untadeta de allioli. Espectacular, Un no? poquet d'allioli para que entre millor, para que es vare. I tu, Salva, què t'has demanat? El mateix. A veure. Chipironi. Bueno, jo, perquè no sigui tot chipirón, m'ha demanat un bocateta de calamars, que era el germà major del chipiró, mireu ahí. Que guapo, que no li encaben més. Ja, i també vaig a posar-hi aioli,
Hem arribat ja a la meitat de l'esmorzar. Així està el nostre Tano, gravant-nos. Hola, Tano. Hola, Chino. Bueno, hem arribat a la meitat de l'esmorzar, alguns, perquè jo, segur que estic parlant massa, i mireu, tinc així l'entrepà sencer quasi. El nostre amic Òscar, Òscar li pega bé, que m'ha sorprès a mi, mireu, li queda... Òscar, no te queda res, tio. Pero es que no parece charrar, tío. Es que estás ahí, venga a charrar. No te cundís. Mireu això, home, tu, mireu. A veure, què te queda? Li queda punteta, el que diu, la punteta. I tu, Salva, com vas? Mig. Salva, no me digues que Òscar te va guanyar. Sí, y no para, ¿eh? No para de parlar i de menjar, era un fenòmeno. Es un profesional, Ximotubers, estem arribant ja al final de l'esmorzar. Bueno, algú està arribant al final. Mireu el que me queda a mi me queda la meitat, perquè és que estic xerrant molt en Òscar i m'encanta. Salva, que és el campió de Ximotuber. Com va, Salva? A mi que em queda un poquet. A veure... Salva li queda ahí una punteta. I el nostre amic Òscar, que a mi m'ha sorprès... Mireu, Òscar, mireu. Un bitet, mira, me queda això. Això i això. Un bitet Un bitet. i al final de l'esmorzar. A veure. Ara va l'aplaudiment. Sempre menges igual de ràpid, perquè he guanyat a Salva, tio. Això és dir molt, I avui m'has pillat que no tinc molta fam, cada cosa lo que siga. Però no, n'hi ha coses que me les menge més espanyet, Bueno, i ara què fem? Fem un cremaet, no? Hòstia, un armosal sense cremaet, això què és? Això què? Va, ves a veure si fan un cremaet. A veure com el fan. Anem a demanar el cremaet, va. I Òscar, com està el carajillo? Espectacular! Primo, Òscar, què fas, tio? cambia la camiseta. Canvia't la camiseta? Mira este cuerpo, trabajar día a día. ¿Qué? Bueno, Ximotubers, ja hem acabat d'esmorzar. Salva, com vas esmorzar? Espectacular. No s'apatre, saps? Bueno, i tu, Òscar, què tal? Jo estic així parat, mira, m'ha begut ja el cremaet i tot. Ara ve la mamaeta. Això què és? Explica-m'ho, va. La mamaeta. No, explica'm lo de la mamaeta, que jo estic assustat, va. No anem a fer sexe, sí, no? Creia que anava a fer tantes mamaetes en ma vida. Explica-m'ho, explica-m'ho. Òscar, explica-m'ho tu, que el Tano este té molta faena. Mira, necesitaremos un poquito de nata, un poquito de arroz, licor de arroz, un poco de casalla, Todo eso se mezcla, se le fica un poco de canela perdamunt, y ahí, pacadín. Tano, què van a fer així la mamaeta? Que m'ho ha explicat Òscar, però jo no ho tinc molt clar. Anem a fer una mamaeta, que és un chupito, i és producte de la terra. Així en Chimo, Salva, Tramollere, no te da mire para el falso. Casalleta, primo, producte de la terra, un poc de casalleta. Licoré, després anem a ficar licoré d'arròs. Licoré d'arròs. Mare meva, que combinació, va. Sí, senyor. Sí, señor. No lo amplíes del todo, que después la nata se anís, y lo sabes. És que vull que te xorre, No, ja ho sé. vull que te xorre, Òscar. Veus si ja està massa ple? Vull que te xorre. Massa ple. Ara li ficarem un poc de nata. Un poquet, ven, échala, sácsala.
molt bé. I caneleta. I, atengueu-me, Òscar vos va fer el tutorial de com se veu. Ara vos ensenyarà Òscar com se veu la mamaeta. Hola, ximotubers! Avui vaig a fer un tutorial de com es menja, com es veu una mamaeta, ¿vale? No crec que gastar mans ni res. No hi ha que gastar mans? No, no. Això ho veureu jo. En la boca, mira, fa així, ¿vale? Tienes que hacer así, después hacer así. No pares. Ximo, no pares. Ara tu. A veure, pega la Mira que no cau, es que no cau, espera. Te chorra per ahí algo, Les mans. Les mans a la taula, no tens que gastar les mans, ¿vale? No me aportar servilletes. Hombre, claro, porque eres, sí, se te ve muy señorito. Sí, vale. Amor, mira quin moño que parece un clic, de puta madre. Va, a mí no me queda moño. Tú tienes que amorrar el cap ahí, a ver que te vecha yo, y amunt. Venga ahí. Ale ahí. Chupla ahí. ¡Qué bo! Salva. Espectacular. Espectacular! Que bé. Vale, Salva, mira, Salva. Ara fa, fica'm 3 o 4 que no t'hi prou. Mira quina boca, la puta mare. París María Bradelo, mira. Oh, ¿cómo está? ¿Cómo estás, Salva? Espectacular. ¡Ahí lo tienes! ¡Sí, señor! ¡Tano! ¡Has triunfado, Tano! Mira, Tano. Oh. No, porque se le ha quedado ahí, está quallat. Mira. ¡Qué bo! Mel, de categoría. Ximotubers, arribat el moment de les entrevistes i avui, com és un dia especial que està amb nosaltres Òscar, que és un professional de la comunicació, jo crec que, Òscar, me faràs el favor i faràs tu les entrevistes. ¿Qué vas a hacer? ¿Trabajar ahora? ¿Después de haber almorzado? Home, si no me cobres, me les fas tu. Si me van a cobrar, les faré jo. Va, un rate, pero hasta que se me pase. Un parell d'entrevistes. Va, un parell, va. Sí, un parell. Vinga, va, pues va. Òscar avui farà les entrevistes i així no disfruteu un poc d'Òscar, va. Si me acompañan por aquí. Bueno, estem así en el bar El Tano, o sea, el bar El Cantó, però el porta el Tano, que això està molt bé. Fa cantó, claro, i el porta el Tano, és que és tot en el Puig de Santa Maria, d'on? Del Puig. Molt bé, a veure, espera, que vine així. Estos están así hermosant, que estos son de calidad, de tota la vida, así. ¿Vosotros d'on sou? ¿Así de Puig? D'ací del Puig i de Rafel. Del Puig i de Rafel, tu també? Sí, jo també. Del Puig, tots d'ací. Veniu molt així a hermosar? Tots els dies. Este tots... Ja està enganyant. No, jo vinc així a desayunar tots els dies. A les 7 del matí. I d'ací vaig a treballar. Això que dius, me pots ficar un carajillo i copa? Carajillo i copa, Me dius, i cafè i copa no, carajillo cap més, ¿Tú ves también? Yo vengo de Torrente, pero trabajo De Torrente. Pero trabajo aquí, en el Puig. Entonces, como él, vengo a desayunar todos los días y en cuanto podemos, almuerzo o comida aquí, si caemos por aquí. Pues echamos asfalto y estamos por todos los lados. Claro, que són de pan asfalto, són els que van fer les carreteres. I si home que tu veus que li està pegant el sol a les 3 de migdia, que dius, la puta mare, això té que estar molt ben pagat. ¿Està ben pagat, això? Está muy mal pagado para lo que pasamos. La verdad es que son 150 grados ahí debajo del culo y hay que pasarlo. 150 grados debajo del culo, flipala. Bueno, a veure, tu vens també per així o no? No, yo no. Este no ve, este es la primera vega. En First Date. No lo conocía yo, esto me han dicho. ¿Qué Vente tal que la vamos experiencia? a... ¿Qué tal? Bien, muy bien. Me ha gustado mucho, el bocata sobre todo. Sí? Xipirons, bons? Sí, molt bons. Molt bé. I este... Hòstia, espera, que anem a parlar... Este antes tocava en Iron Maiden, ¿vale? I ara ja se n'ha vingut a pan asfalto perquè la cosa està mal en el rotllo d'espectacles. Tu què tal? Jo tal. Has almorzado per així moltes vegades o no? No. No, la primera vez. ¿Y qué tal? ¿Qué tal la experiencia? Perfecto, yo me he quedado súper a gusto. Súper a gusto. Y buena compañía. Hombre, claro, es que así lo mejor es la compañía. El trato especial. Depende si estás en Movistar o en Orange, la compañía es importante. Molt bé. ¿Cómo están los bocatas de aquí del cantó? De puta madre. De puta madre, ¿qué es? Bons. ¿Y los cremaes? Que te diga esto. Oye, ¿cómo están los cremaes? De categoría. De categoría. El añite
espectacular. Allí Pebre, apunta guai, Chimo. A tu què t'agrada? Y las manetas de categoría. Ah, les manetes de què? De cerdo. De cerdo, de Ah, dic, cerdo. a veure si són les del Tano i no... No, de cerdo auténtico. Sí, les de la dona millor que les del Tano. Sí, señor. Molt bé. Categoría. Allí Pebre, manetes i el cremaet. Molt bé. Tu has vingut així a almorzar o no? Muchas veces, en Muchas veces. castellano. Bueno, en castellano, yo igual castellano que valenciano. Me da igual, sos bilingüe. Pero ¿qué te parece la experiencia? Uy, ¿qué t'has demanat? ¿Qué t'has demanat? Lomo con queso. Lomo con queso, no es el de la casa, pero está bien. ¿Tú quién t'has demanat? Jo res. ¿Tú res? Vinc per la mamaeta. ¡Hostia, per la mamaeta! Yeah, ¿tú vienes a per la mamaeta? Claro. Sí? A tope, no se puede demanar més, eh? Molt bé. I què tal, tu recomanes el bar este per tots? Claro que sí. Sí? Molt bé. Te voy a matar. Me va a matar, me diu. Ah, ja està, pues res. Jo menjo un formatge i mamaeta i ja, pa tots, vale? A tope. Així tenim el que fa la millor olla xunta del món! Del món! De Rafael Buñol. Fede, com estàs? De categoria. Què tal, bé o què? Vingut a veure't, A veure'm a mi? Sí. Pues jo estic així hermosant. Encara que estàs en el meu poble, però... No, però ja, però tu has vingut a hermosar així alguna vegada? Sí, a vegades, alguna vegada. I què tal, Molt bé, l'experiència? de categoria. Mel. Si s'hermosa de categoria. Uns xipirons fan fedetes que vindré. De categoria. L'olla, claro, no la fan con tu. Vaya, És que... El puntet. És que el té el Falta el puntet. És que està l'arròs especial. És que, mira, se me cau la baba. Se me cau la baba de pensar-ho, Està bona. A tope. A ver, devolvemos la conexión a Telecinco. Bueno, Chimotubers, estem així en Tano. Tano és el propietari, bueno, o el marit de la propietària. El hombre de la propietaria. El hombre. El marit de la jefa del bar El Cantó. La jefa és Toñi. Tano, què mos pots contar del Cantó? Va, vinga. Pues bueno, així fem molt almorzar i dinar de menú. L'especialitat nostra és el xipiró, com podeu veure. També fem calamars molt bons, els dissabtes allí pebre, lleterola, manetes de cerdo i res, pues esperem que vingueu tots, sobretot, a provar els xipirons, que és la nostra especialitat i crec que vos agradaran a tots. Vosaltres els heu provat, no? Vos han agradat? Sí, jo sempre que vinc, xipirons. Avui m'he demanat calamar perquè com tots demanaven xipirons i vaig a demanar jo calamar, però els xipirons són el millor. Un poc d'allí I oliet. explica'm lo de la lleterola, dice, que jo això de la meva zona no ho havia sentit mai. Pues la lleterola són... Lleteroles, no? Lleterola són les glàndules salivals de l'animal. Les més bones són les del corder. També se poden menjar les del porc i les de la vaca, però les més bones les de cordero. I se fan en allets tendres. Jo faig la llet tendre, el trac, fan la lleteroleta tallaeta, li fica llet sec i després ho xunte i ho flambeig en un poquet de conyac. Meleta, primo. Està espectacular, perquè vos ho dic jo, que jo ho he provat i m'he quedat prendat. Bueno, Tano, hem esmorzat molt bé, hem gaudit de la companyia d'Òscar i teua, que ha sigut un luxe avui, i res, moltes gràcies per com mos has atès. I si vols convidar a Chimotubers a que vinguin al teu bar, així tens el micro per al que tu vulguis. Chimotubers, així teniu la vostra casa, igual que Chimo i Salva, per quan vulgueu. Espero veure-vos molt pronte i que proveu els nostres xipirons. Un abraç molt gran a tots. Hola Chimotubers, estem així en Toñi. Toñi és la jefa del bar El Cantó, perquè ho he vist jo, perquè és la que mana i la que corta el bacalao aquí, o el xipirón, no? Sí, el xipirón. Bueno, Toni, què ens pots contar del teu bar? Pues el meu bar està molt bé, prou gent, se menja molt bé els xipirons, tot està bo, però xipirons totalment. I no ho sé, què dir-vos, vos agraïs a ells que estan fent-nos els vídeos, que tota la gent vinga, i així estem. Bueno, no, t'anava a preguntar quin és el bocata o el plat que més demana la gent, però suposo que seran els xipirons, no? Els xipirons. Demanen també calamars, lleteroles, anguiletes. Les anguiletes, quan les feu? Tots els dies? O... No, els dissabtes a sol, els dissabtes. Anguiles, manetes i lleterola. Vale, pues ben promocionat el bar de Toñi, sabeu que així està Toñi i Tano per lo que vulgueu, i res. Chimotubers, hasta aquí el vídeo del bar El Cantó del Puig. Espero que os haya gustado, a nosotros nos ha encantado. No te olvides de suscribirte, dale like, compartir y como digo siempre... ¡Nos vemos en el próximo vídeo!